Els diccionaris de sinònims són molt útils per escriure. Ens ajuden a enriquir l'expressió del text i a aprendre vocabulari. Volia fer el vídeo d'avui perquè en català tenim uns diccionaris que són una joia i que molta gent desconeix. Pensem que buscar un sinònim és escriure una paraula i substituir-la per una altra, però les opcions van molt més enllà. Per exemple, sabies que pots escriure un concepte i trobar frases fetes en català que tinguen el mateix significat? No m'avanço més perquè t'ho vull mostrar en directe. Llavors, què veurem avui? Veurem 3 diccionaris de sinònims que per a mi són excepcionals. El diccionari de sinònims d'Albert Jané, el de Softcatalà i el diccionari de sinònims de frases fetes de Maria Teresa Espinal. El millor de tot és que pots consultar-los en línia des de qualsevol lloc, així que no tens excusa. Bé, ja estic compartint pantalla. Primer que res, vull comentar-vos que a la descripció trobareu l'enllaç al blog on us deixaré tota la informació de què parlarem avui per escrit. I al blog trobareu l'enllaç directe als 3 diccionaris de sinònims perquè els pugueu guardar als favorits, als marcadors, d'acord? Bé, comencem pel diccionari de sinònims d'Albert Jané. És un diccionari molt interessant i té 3 funcions de cerca bàsica que ara vos explicaré. Primer de tot, podem buscar per concepte. Llavors, què vol dir això? Si fem la cerca arreu de la consulta general, per exemple, busquem l'adjectiu llest. D'acord? Quan fem una consulta amb la cerca arreu, una consulta general, el que fa este diccionari de sinònims és buscar tots els articles que contenen la paraula. És a dir, que la contenen tant a l'entrada com a la llista de sinònims. Com veieu, he buscat llest i aquí els resultats no m'ha sortit llest directament, sinó que també m'ha sortit acabar, perquè surt la paraula enllestir, que conté llest, no? O actiu, activa, que un sinònim pot ser llest, ràpid, diligent, dinàmic. Àgil també em surt, perquè conté la paraula llest als sinònims. Així, com veieu, la llista és molt llarga i evidentment si anem baixant, anem passant de pàgina també trobarem sinònims de llest com a entrada. A banda d'això, podem fer una cerca a l'entrada directament. Si no volem trobar un llistat tan extens, podem cercar a l'entrada. Aquí, per exemple, farem una cerca de llest, però posarem que conté la paraula a l'entrada. Ara, la llista de resultats és una miqueta més curta. Sí que hi ha verbs o paraules que contenen la paraula llest, però ara trobem directament l'adjectiu llest, llesta. Diligent, astut, fet, enllestit, resolt. La paraula llestesa també, diligència, promptitud. Així com veieu, la llista de sinònims és inacabable i com passa amb altres diccionaris de l'IEC, aquí també podeu consultar la mateixa paraula en altres recursos. Us deixo a la descripció un vídeo que vaig fer sobre el DIEC 2, el Diccionari Normatiu de Català, que també us pot resultar molt útil. Us animo a consultar-lo, també inclou la funció de consultar termes o mots en altres diccionaris com este que tenim aquí. Doncs bé, ja veieu la diferència entre consulta general i cerca a l'entrada. I ara veurem la funció sintàctica, és a dir, per buscar per funció sintàctica, per exemple, podem buscar preciós com a adjectiu en funció adjectiva i aquí ens troba també un llistat de sinònims on preciós és un sinònim d'una altra paraula, com bell, bella, bonic, bonica, o la paraula preciós a l'entrada. Preciós, preciosa, valuós, preuat, estimable, esplèndid, magnífic. Ja veieu que és un diccionari que té moltíssimes possibilitats, així que us animo a provar-lo quan escrigueu en el vostre dia a dia, perquè us ajudarà moltíssim a millorar l'estil quan escriviu en català. Bé, ara passem al següent diccionari de sinònims, que per a mi no pot faltar en el top 3, que és el diccionari de sinònims de Softcatalà. Segurament ja coneixeu la plataforma de Softcatalà perquè ofereix, té moltíssimes funcionalitats i totes elles superútils. Jo el recomano moltíssim. De fet, a la descripció us deixaré un enllaç a un blog
molt complet sobre totes les funcions que ofereix Softcatalà que us poden ajudar a escriure, a corregir els textos, a traduir, a aprendre les hores o per on es parteixen les paraules. És d'allò més útil, així que aneu a la descripció i trobareu l'enllaç al blog i també a Softcatalà. Bé, el diccionari de sinònims de Softcatalà a simple vista pareix més senzill i de fet ho és. El funcionament és simplement introdueixes una paraula i buscarem sinònims. Fem servir la mateixa paraula que abans, llest, i com veieu mostra una llista bastant llarga amb sinònims de llest. I fins i tot mostra una llista d'expressions que contenen esta paraula, com està llest o està ben llest. Este diccionari és molt més directe, com veieu. Potser us és més útil per començar. Poseu la paraula, trobeu un llistat molt llarg i ja us serveix. Això sí, recomano, sempre que feu servir un sinònim, recomano que busqueu el significat d'aquella paraula al diccionari monolingüe, en este cas el DIEC. Per què? Perquè a vegades hi ha alguns matisos en el significat i tot i que les paraules són molt semblants, no volen dir exactament el mateix. Llavors, sempre convé assegurar-se que en aquell context volem dir això i la paraula és l'adequada. D'acord? Així que no escolliu un sinònim que no coneixeu absolutament de res, sinó que us recomano agafar el sinònim, buscar-lo al DIEC, mirar què vol dir aquella paraula i si és exactament allò en aquell sentit com ho voleu fer servir. D'acord? A part de fer la cerca, al camp de cerca, introduint la paraula, també podeu buscar paraules que comencen per una lletra. Per exemple, anem a la lletra C. Fem clic a la paraula causa, trobarem sinònims d'esta paraula i també expressions. A causa de, se la causa amb sinònims. Per causa de. L'explicació de Softcatalà és així de breu, perquè són les dues opcions que tenim. I ara anem a l'últim diccionari de sinònims. És el diccionari de sinònims de frases fetes de Maria Teresa Espinal i per a mi és un diccionari fantàstic. És que el trobo espectacular perquè aprenc moltíssim. Este diccionari té més de 5.000 entrades i 15.000 expressions. És el diccionari de frases fetes més complet en llengua catalana i ara veureu com li podeu treure partit. Com podem fer la cerca? Podem introduir un concepte. Per exemple, lent. Què passa quan introduïm un concepte que ens mostra frases fetes que volen dir allò, frases fetes sinònimes del concepte que hem introduït? És a dir, quines frases fetes tenim que vulguen dir lent, d'efectes retardats, ésser una carraca, gastar cera, semblar que vagi a cercar la mort, voler temps, trigar anys i panys. Aquí no només veiem la frase feta, sinó que a més podem llegir la definició, veure un exemple de com es fa servir i trobar altres expressions sinònimes, així que és bé. I penseu, com podria canviar aquest adjectiu per una expressió genuïna en català, no? Podeu buscar el concepte i trobareu un munt de frases per triar. Esta és la primera forma de cerca, per concepte. Ara farem una cerca per frase feta. Per exemple, buscarem una frase feta que contingui la paraula ruc. Podem fer que contingui, que comenci per o que acabe en. D'acord? Busquem frases fetes que tinguin la paraula ruc i trobem caure del ruc, que vol dir adonar-se, caure-hi, obrir els ulls. També tenim frases fetes antònimes, que volen dir el contrari. Per exemple, tenir els ulls al clatell, dur una vent als ulls. I en tenim d'altres, per exemple, escoltar amb orelles de ruc, que vol dir desatendre, no veure-hi tres dalt d'un ruc, que vol dir que és fosc, més ruc que una sopa, obtús, en sentit figurat. Com veieu, la llista és llarga: fer el ruc, ximple, fer el mico, fer l'enze, més ruc que una sabata. És que realment és fantàstic, és que si veieu totes les opcions que ofereix este diccionari, sé que el recomano molt, però és que és una feina tan útil que me pareix que han fet una feina fantàstica.
I per acabar amb el diccionari de sinònims de frases fetes, i a part de la cerca per concepte i la cerca per frase feta que acabem de veure, també tenim la cerca per llista de conceptes, que és el mateix que hem vist a Softcatalà. Fem clic a una lletra i anem a la paraula. Fàcilment, una expressió que vulgui dir fàcilment és a ulls clucs, per exemple. A la primera, amb els ulls tancats. Bé, no m'allargo més, perquè no us vull avorrir, però sí que us recomano que mireu els 3 diccionaris i que els proveu i els feu servir perquè us ajudaran molt a millorar la vostra redacció en català. Abans que se m'oblide, el diccionari de sinònims de frases fetes de Maria Teresa Espinal està disponible en PDF, és a dir, trobareu totes aquestes expressions en un PDF que podreu descarregar i desar a l'ordinador o al mòbil on vulgueu per consultar-lo si no teniu connexió. Jo us recomano que us el descarregueu i el guardeu perquè sempre és útil tenir-lo a mà. A la descripció vos deixo un enllaç al blog on parlo d'estos 3 diccionaris de frases fetes i allà trobareu també l'enllaç directe per descarregar el PDF, d'acord? Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que vos hagi resultat útil i si teniu qualsevol dubte o pregunta deixeu-la als comentaris i serà un plaer respondre-hi. Fins al pròxim vídeo!